Bueno, divendres quasi fin de... Ja no sé ni com començar els vídeos. Ja m'he adonat que gairebé sempre començo amb un bueno. Ja sé que bueno no és correcte, però a mi el català antic, el d'antes, a mi m'agrada. Antes, dit així, amb la E àtona, o bueno, amb U final, a mi em fa gràcia. No pas, bé, començarem, bueno, què? No queda malament. Avui tinc uns quants temes. N'hi ha algun de seriós, pel mig, calcularé, però són diversos temes que no estan lligats entre si. El primer, una tonteria, però sóc l'únic que quan penso que fan un curs de manipulador d'aliments li ve al cap a algú donant classe a menjar i, a més, intentant convèncer una part del menjar que convenci l'altra part del menjar per aconseguir coses. No ho sé, una pastanaga, convencent a unes natilles de que s'apartin de la nevera, que és el seu lloc. Hòstia, és que, de debò, manipulador d'aliments. No hi ha un altre títol que sigui una miqueta menys scary? Ja sabeu, aquell humor tonto que a mi em fa gràcia. I una altra cosa que em vaig adonar ahir passejant. Sabeu que per les ciutats hi ha aquells bancs que eren, entre cometes, moderns, que eren bancs d'una persona, que a més no estaven ni encarats entre si, que pensaves, per què collons hi ha aquests bancs d'una persona, amb el guai que és seure junts? Anem a veure qui va ser els que els van dissenyar, aquests, que són uns putos visionaris, Aquests ja sabien que no podríem estar junts gaire temps, i van dir, fotem bancs d'una persona separats i que no estiguin encarats entre si. Els bancs Covid-19. Hi ha gent que és visionària, de vegades no ho saben, podria ser una serendípia, això, gran paraula, però hi ha gent que ho va inventar. Ahir us vaig parlar de sexe, que és un tema que sempre agrada, perquè ho he vist. M'heu posat molts comentaris i gifs i cosetes d'aquestes tontetes. Ens agrada quan sentim sexe, quan sentim follar, la gent, ai... I us vaig dir que no us faria un tutorial de com es posa la protecció amb el sexe, perquè hauríeu de saber, però us el faré. Us faré un tutorial. No, em posava bé la samarreta, Què us pensàveu que anava a fer? Posava bé la samarreta i prou. Mireu, el tutorial va per aquí. Em trauré les ulleres, que és un clàssic també, no? Si hem de practicar sexe. Fem així. Ho lliguem per darrere. Veieu? Res que no hagueu fet fins ara, segurament, Que potser no ho heu fet per follar, què us he de dir? Fins ara sortíeu a passejar així. Ara té una altra visió, això, I la mascareta, aquesta mola, aquesta de Killing, però clar, no anirem a follar amb samarretes, sense samarreta també, home, amb mascaretes d'aquelles quirúrgiques, que semblarà que estiguis follant amb l'Hannibal Lecter. Quina fresa! Et miraran amb una cara i pensaràs, cabron, qui ets tu? I llavors, clar, la sorpresa quan et treguis la mascareta, si t'agrada o no t'agrada la persona. No, però hi haurà, suposo, mascaretes de follar i mascaretes de no. Me la trec, perquè és que si no em sentireu. Veieu que és ràpid això també? Hòstia, quina rapidesa. I tornem a posar les ulleres, un altre clàssic. Guardem la mascareta i després ja la desinfectarem, que hi ha gent que és molt activa al Tinder. O teniu mascaretes per dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres, o l'haureu d'anar desinfectant, aquesta d'aquí. El tutorial l'he fet. Ja sabíeu que seria aquest, que no seria l'altre. L'altre hi ha un munt de vídeos a YouTube que podeu utilitzar. Vigileu amb la mascareta. La mascareta dirà molt de la persona. I si et ve un paio o una paia amb una mascareta d'aquelles quirúrgiques, mireu que no tingui un bisturí sota del coixí, que no hi haguin sorpreses, que ja m'imagino la notícia. Que acabarà passant això. Per cert, que Miguel Bosé ha dit que... Miguel Bosé encara... Aquest tio encara és... Miguel Bosé, el del Superman. Miguel Bosé, que comença a ser caspós també, aquest senyor, que diu que el Covid és un invent dels governs, que ja està. Sí, clar, no es posen d'acord dos partits independentistes, per exemple, Esquerra i Junts per Cat no es posen d'acord per com aconseguir la independència,
i es posaran d'acord tots els governs del món, tots, del món mundial, des de la Xina fins a Estats Units, fins a Canadà, fins a Suïssa, tots per colar-nos un Covid. Segur. I si no, Miguel Bosé, digues de quin govern és l'invent. Ja m'estranyaria que 250 o 300 governs del món es posessin d'acord amb colar-nos un Covid. Coses més rares s'han vist. Per exemple, que ens obliguin a follar amb mascareta. Però m'estranyaria que tothom es posés d'acord en això. Miguel Bosé, que em sembla que has pixat fora de test avui. I què? Somos equipo o què? Ara no em digueu que no ho heu vist, ja vaig tard. Com que això és internet, ja estic parlant d'una cosa que ha sortit fa unes hores, ja vaig tard. Però potser no tothom l'ha vist, i ara el poso aquí. Què us ha semblat aquest cartell? Somos equipo. Somos equipo és un cartell de la Consejería de Salud y Familias, Andalusia. És un cartell, no ens equivoquem, fet per una noia. I el lema és Somos equipo. Equipo de què? Equipo d'assetjadors contra assetjades, violadors contra violades, i pot haver més masclisme en un cartell? Un policia home amb una infermera dona que l'agafa pel coll com si l'estés escanyant, que sembla que l'estigui detenint, o assetjant, o emportant-se-la a un portal, que algú li devia dir a aquesta noia, mira, fes un cartell a favor de l'assetjament, en comptes en contra. No? Sabeu allò que es diu? Campanyes a favor de... I en principi és en contra de... Torneu-lo a mirar, si voleu tirar enrere el vídeo o l'agafeu a un altre lloc. Això no hi pot haver més masclisme en un cartell. I en sobre posa Somos equipo. Vaya tela últimament amb els grafismes, Però la idea no l'han portat bé. El que la va fer i el que el va comprar. Va dir, és una bona idea posar aquest cartell com a Somos equipo. Sembla més un cartell de l'anunci de la manada, Somos la manada y volveremos a actuar. Ahí lo dejo, Ja sé que fer broma d'algunes coses potser, però és que, hòstia, no me'n puc estar. Quina merda de cartell, Ja m'he oblidat del de Barcelona i tot, que té molt poder. Bueno, i ja està, l'últim tema que em quedava per avui, el de les platges, que ens ha quedat un mal món pels daltònics. Us en recordeu que a les platges hi podies anar o no depenent de la bandera? Verda sí, groga, al tanto, vermella no et banyis, que si et banyes et fotràs el pena o moriràs, que encara és pitjor, o moriràs fent el pena, que és doblement pitjor. Per cert, us el col·loqui al mig perquè se m'ha acudit mentre parlava, un naming, no? Aquell cantant mallorquí de rap, però que no distingeix bé els colors. El daltònic, el coneixeu, no? Joder, que malo, he parat per dir això. Bueno, és igual, seguim amb el vídeo. Que ja els daltònics ja tenien feines per saber quan podien entrar o no, que havien de provar dintre i si molta corrent sortien. Anem-ho mirant, a veure si morien més daltònics que gent que no fos daltònics. Ara, per acabar de complicar, fotran uns semàfors per saber l'afluència de la gent, a part d'uns videosensors, que seran l'hòstia. Un semàfor verd, groc, taronja i vermell. Les combinacions pels daltònics seran espectaculars. Semàfor verd amb bandera verda, verd amb groc, verd amb vermell, taronja amb vermell, taronja amb groc, taronja amb verd... Ei, les possibilitats de que se'ls hi fotin una multa o de que morin dins de l'aigua ja seran impressionants. Hauràs d'anar a dintre a les platges amb una mena de plànol, de dir, hòstia, puc entrar, no puc entrar a l'aigua, puc entrar a la sorra, puc posar un peu... A més, amb els videosensors que hi haurà multes, que seran com els radars de les persones. Multa per entrar en una platja quan no podies entrar, estaves al 81%. Serà guai, anar a la platja, ja ho era, tota aquella sorreta que et quedava allà, ara serà guai, Ei, que ja està, que tenia aquests temes, que m'ho estic mirant per aquí, no em queda res, ja està, que si voleu més tutorials, me'ls demaneu, i els faré, o no. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, Dios.